No sé prou d'aquí ni prou d'allà. Un poema de la factoria Llamps i Trons. Inubiquitat per triplicat. Primer, prou que sóc d'aquí, però no més enllà d'ací. No pas més a prop d'allí, d'aquí o d'allà. Tant se val. Sóc de més a prop teu i de més lluny d'aquells. Però per sobre de tot, sóc. Sóc un soc d'algun lloc. Estic desproveït de tot origen i sentiment de pertinença. Pertanyo a aquells d'aquí qui estan per tot arreu i a més sovintegen l'ara in situ. Ara i aquí sóc jo. Jo sóc quelcom d'ara i aquí perquè no hi ha ara sense present que el corrobori ni temor al futur que obeeixi. Ningú és més d'enlloc que del lloc on és ara i aquí, perquè la consciència del jo és on millor s'escau voler ser-hi i transcendir, sense perjudici d'un orgull per ser, abans que res, d'algun lloc on aferrar-se. Segon, prou que sóc d'aquí, però no més enllà d'ací. No pas més a prop d'allí, d'aquí o d'allà. Tant se val. Sóc més a prop teu i de més lluny d'aquells. Sóc un soc d'algun lloc, però per sobre de tot sóc. Estic desproveït de tot origen i sentiment de pertinença. Pertanyo a aquells d'aquí qui estan per tot arreu. I a més sovintegen l'ara in situ. Jo sóc quelcom d'ara i aquí. Ara i aquí sóc jo. Perquè no hi ha ara sense present que el corrobori, ni temor al futur que obeeixi. Ningú és més del lloc que del lloc on és ara i aquí. Perquè la consciència del jo és on millor s'escau voler ser-hi i transcendir, sense perjudici d'un orgull per ser abans que res d'algun lloc on aferrar-se. Tercer, sóc més a prop teu i de més lluny d'aquells. No pas més a prop d'allí, d'aquí o d'allà, tant se val. Ara i aquí sóc jo. Però per sobre de tot, sóc. Prou que sóc d'aquí, però no més enllà d'ací. Estic desproveït de tot origen i sentiment de pertinença. Sóc un soc d'algun lloc. Jo sóc quelcom d'ara i aquí. Ningú és més d'enlloc que del lloc on és ara i aquí. Perquè la consciència del jo és on millor s'escau voler ser-hi i transcendir, sense perjudici d'un orgull per ser abans que res d'algun lloc on aferrar-se. Pertanyo a aquells d'aquí qui estan per tot arreu i a més sovintegen l'ara in situ. Perquè no hi ha ara sense present que el corrobori, ni temor al futur que obeeixi.